La primera cosa que us voldríem transmetre és com poder revisar-nos els estereotips. Entendre que segurament ens enfrontarem a un grup que serà divers i hem de partir d'aquest reconeixement, d'aquesta diversitat. La segona proposta que us fem és fixar-vos un objectiu que sigui clar i abastable. La tercera proposta que us fem és poder desenvolupar un guió clar de les preguntes que volem compartir amb el grup. Per una banda, ens permet com no perdre el fil d'on volem arribar. I per l'altra banda, ens permet també fer-nos a nosaltres mateixes aquestes preguntes. Què respondríem? A l'hora de facilitar aquesta dinàmica, us volem fer algunes propostes. La primera és posar unes normes. Normalment el jovent, quan li dius això, es posa com no volem normes, però el que podem fer és explicar que aquestes normes en realitat són per crear un espai de seguretat, on tothom es pugui sentir acollit. Una de les normes podria ser la de no parlar per una altra persona. Una altra seria la de no jutjar. I amb això us volíem fer una proposta molt concreta amb les persones que facilitareu aquesta dinàmica, que és la de poder arribar al grup amb una mirada neta. Segurament facilitareu aquesta dinàmica a un grup que ja coneixeu molt. I la idea és que aquí esteu obrint un espai diferent. Pot passar, si donem la possibilitat perquè això passi, que les persones que participaran d'aquesta dinàmica potser juguen altres rols, o sigui, es comporten d'una manera diferent a com normalment ho fan en una dinàmica més establerta, com quan fem la nostra assignatura. Per desenvolupar aquesta dinàmica us proposem el visionat d'un vídeo. Aquest vídeo conté molta informació. Llavors, podem fer dues coses. Una és passar-lo sencer i demanar al jovent on el vol aturar. O bé, podem escollir nosaltres prèviament les parts on volem aturar-nos, depenent del que volem treballar. Després també el que podem fer és que potser hi ha coses que al vídeo no acaben de sortir o no acaben de sortir explícitament. Llavors aquí podem ampliar el debat i podem preguntar com, no sé, què significa pel grup ser noi o noia, què passa amb un noi que trenca amb la norma masculina, quins estereotips tenim al cap quan estem pensant en persones gais, lesbianes, bisexuals, trans. Potser hi ha persones que se senten molt remogudes amb això que estem treballant. I la idea és que si detecteu que això passa o alguna persona ve i us ho explica, primer que cuideu molt el moment. És un moment molt preciat perquè són coses que són molt difícils d'expressar. I després que si us veieu sobrepassades per la situació, perquè és una situació que no coneixeu o que no sabeu ben bé com abordar-la, podeu acudir a recursos públics que estan especialitzats en això.